número 15, senyor Jiménez. Sí, el passat dilluns 23 d'abril de 2018 es feia pública a través dels mitjans de comunicació la denúncia de la Fiscalia Especialitzada en Odi i Discriminació envers 9 docents de l'Institut El Palau de Sant Andreu de la Barca. Segons aquesta, els dies 2 i 20 d'octubre de 2017, alguns professors del centre haurien vexat els fills de guàrdies civils, fills i filles, per raó de la seva nacionalitat i injuriat els cossos de seguretat de l'Estat. Ni en la denúncia ni en la divulgació oficial que se'n va fer es va prendre en consideració les declaracions del professorat realitzades en el mes de gener davant la Guàrdia Civil que negaven taxativament aquelles infonamentades acusacions. Els docents afirmen que els debats sorgits a les aules sobre els fets de l'1 d'octubre es van fer partint dels valors que promou i reivindica l'escola pública catalana i que l'Institut El Palau sempre ha fet seus: respecte, empatia, diversitat i esperit crític. Les expressions que s'atribueixen a la denúncia a alguns docents del centre no són certes i tergiversen les diverses intervencions a les classes, tot i que fins a dia d'avui no s'ha registrat cap queixa formal ni al centre ni als serveis d'inspecció. El mateix 3 d'octubre ja es van activar els mecanismes docents habituals per generar espais de trobada entre alumnat, docents, institució educativa i AMPA, amb l'objectiu d'abordar la situació, contrarrestar el relat esbiaixat que s'estava projectant i garantir la intimitat de l'alumnat. El dia 27 d'octubre, els serveis territorials del Baix Llobregat responien als representants sindicals a la Junta de Personal que la inspecció havia dut a terme les pertinents indagacions i que no s'havia trobat cap indici d'actuació indeguda. Alhora, l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca convocava les famílies implicades i el director de l'institut a una trobada a la qual les famílies afectades no s'hi van presentar. El dia 6 de novembre, el Consell Escolar, òrgan màxim responsable de la cura de la convivència en el centre, i en el que hi tenim representació del professorat, les famílies, els alumnes i l'Ajuntament, aprovava per assentiment unànime un comunicat en el que rebutjava les greus acusacions contra el professorat i es defensava la professionalitat dels docents. Durant aquests mesos, la pressió comunicativa ha fet molt de mal tant a l'alumnat com als docents, que havien optat per no incentivar el debat